Sí, home, té en compte. Bueno, prou, no te l'acabis, Res, a mi m'agrada fer... Que és maco, però ara que ens vam canviar el com a mínim les coses d'entrada que dius tot això. Les pintures no n'hi ha cap que sigui autèntica. No, queden restos. Alguna, però res, molt poc. Tot gros està... Avui sí que esteu esto. Hola, cachondeo. Sí. Jo vaig dir, Aquests contrastos. Opa.
L'Arcadi sí que ha nascut amb un pa sota el braç, eh? I goita, encara li dura. Va. Home, és gros, eh? Aquest pa te'l mereixes, eh? Aquest pa no vol fer massa gros, eh? Vaig anar a buscar i sempre no podré portar aquest pa. Però si n'has tret 1 quilo. Com pesa, 3 quilos? 3 quilos amb pa. Són molt místics. Coita el Tomàs, fa més hores. Espera. Quin xerra és? Sí. Hi ha una esplanada que és per tapar que no... Oi, t'ha quedat rodejat de gossos, l'Arcadi. Molt abrigat. Sí. Mira, les muntanyes de Montserrat. Sí, no, perquè pensava que volies dir... Fots una patinada... Va, posa't aquí dalt. No et vindrem a buscar, eh? No? No em vindríeu a buscar? No, que va. A la guàrdia! Que vas armat! Estàs filmant? Sí, jo que t'estic... Que bonic!
fira, toca pasqual, no pica el timbal, ram-pa-ta-plam, ram-pa-ta-plam. Sabeu qui és el Pasqual, espereu com Jesús tan petit. És el Déu ser suprem poderós, en humil avui, al matí. Mira. Veu. No ho sabia. Molt bé. Però tu, com ho has vist, aquesta? És bonica aquesta església de Sant Corneli. Bueno, aquí hi ha un comunidor i tot, que hi devia haver un grupet de frares que hi devien dur, i els llocs que hem passat també, no? Sant Joan de Fàbregas, el Salt del Sallent, aquí Sant Corneli, tot. Crec que val la pena de veure. Uns lavabos no tenen gens d'olor. Sí. I et regalen el paper i tot, eh?